La comunitat valenciana va iniciar fa uns dies el procés de vacunació als xiquets entre 5 i 11 anys. Nosaltres volem saber si aquest procés, aquest protocol està anant bé i volem saber-lo de la mà del Col·legi d'Infermers i Infermeres de la Comunitat Valenciana. Estem amb la seva presidenta, amb Laura Almudéver. Laura, bon dia. Bon dia. Ha començat un procés quasi històric, no? Per primera vegada, aquest procés de no una vacunació a xiquets d'entre 5 i 11 anys, però sí una vacunació especial, diguem d'alguna forma. Volem conèixer quina és la vostra opinió, perquè d'alguna forma sou vosaltres, no?, els protagonistes de dur endavant la vacunació dels xiquets. La vacunació infantil van autoritzar-la l'administració pública, va començar la setmana passada. Sí que és cert que el protocol va ser un poc de forma imprevista, amb molta premura, amb molta rapidesa. Havien de fer el consentiment els pares, autoritzar els pares el consentiment dels xiquets. Hem començat amb la vacunació dels xiquets de 9, 10 i 11 anys, els que van a quart de primària, a 5è i a 6è. El problema ha sigut que hem tingut que anar els infermers del centre de salut a assumir aquesta tasca, tenint en compte tot el que estem assumint i que és complicat i molt difícil poder atendre a totes les tasques que hem de seguir fent, com la campanya de la vacunació de la grip, com l'administració de la vacuna de reforç als majors de 60 anys, les cures, els domicilis, la pediatria, vull dir que al final tenim que assumir unes tasques que se'ns queda curt el personal i per això sol·licitem a l'administració pública que faci almenys que puguem augmentar la plantilla d'infermers. El govern valencià sí que havia anunciat que pues, d'alguna forma aquests contractes de la Covid pues, es mantindrien, no?, al llarg del temps uns mesos més. Sí, el que ha dit la consellera de Sanitat és que va augmentar la plantilla de personal en 6.000 places estructurals que se van a crear, però el que n'ha que veure ara és com se van a distribuir de forma proporcional i si aquestes places són suficients per a poder assumir i per a poder repartir-les en tota la comunitat valenciana. En qualsevol cas, considerem que la ràtio dels infermers per cada 100.000 habitants així en la comunitat valenciana som de les comunitats amb menys infermers i si ho comparem amb països d'Europa estem per davall. Faltarien almenys uns 20.000 infermers en la comunitat valenciana. Laura, aquesta situació s'ha posat damunt la taula arrel de la Covid o ja els problemes estaven abans? La pandèmia ha fet més patent, no?, la falta d'infermers, però és cert que amb anteriors governs ja feia falta i ja sol·licitàvem a l'administració pública l'augment del personal, de recursos sanitaris. Evidentment, això ha sigut, no?, la pandèmia ha demostrat que no som suficients i instem també a que continuem en aquest procés d'augmentar la plantilla per a poder treballar en condicions i poder oferir a la ciutadania una assistència de qualitat. En estos días de Nadal no saben por qué la vacunación es para si tan urgente es esa vacunación de los chiques, de repente se para, ¿no?, y comenzará, es reprendrá desde cuando comencen las clases una otra vez. No sé quién es la vuestra opinión de ese protocolo que se está duent a terme als col·legis, si es el millor dels entorns para hacer la vacunación. El col·legi sí que es cert que tenim a tots els xiquets congregats y aleshores es més efectiva y operativa fer-ho allí. El que nosaltres considerem que podien haver-se format uns grups externs d'infermers, de pediatres i de personal administratiu i que no siga el personal del centre d'atenció primària el que hagi d'anar als centres escolars perquè, evidentment, no som suficients per a poder assumir tota la tasca que tenim que fer. És que, segons ens estàs dient, les coses del dia a dia es queden desagelades, no? A més de les baixes laborals que tenim, el fet que ha augmentat tant la incidència, que tenim més proves diagnòstiques, que hem de fer més PCRs, que hem de fer més tests d'antígens, que hem de seguir tractant els pacients crònics, que hem de seguir amb les cures, amb els domicilis, amb la pediatria, amb les extraccions de sang. Hi ha un moment que no podem arribar a tot i que hem de prioritzar i és complicat perquè, tot i que l'equip d'infermers que tenim més bo i de tot el personal sanitari, se donen en compte que anem sempre en una situació d'estrès continu, de saturació, i també ens ha pillat emocionalment i físicament molt esgotats, perquè són quasi 2 anys de situació de continu esforç i estem més desanimats que de costum.
Laura, per acabar, quin seria pues, una frase resum, no?, de tot el que necessiteu i del que s'està vivint en aquests mesos, en aquestes setmanes i en aquests dies, perquè ja és dia a dia. Ara, a nivell de frase per a la població, que per favor que continuï amb les mesures de prevenció, que continuï amb l'ús de la mascareta, que continuï amb l'ús del gel hidroalcohòlic, amb la distància social, amb la ventilació, que evite les aglomeracions, que evite les celebracions, no? Els dinars i sopars de Nadals, que evite qualsevol contacte estret amb la gent, que la vacunació evidentment és efectiva, és l'única ferramenta que tenim avui en dia per a poder paralitzar i combatre la pandèmia i frenar els contagis, però que no és l'única via, no? Hem de seguir amb la coherència i amb sentit comú, amb responsabilitat, i també ja demanar a la conselleria que per favor tinga en compte la nostra situació, tant d'atenció primària i ara també als hospitals, que està augmentant molt la pressió assistencial, les UCIs estan ja començant a tindre pues, un 100% de capacitat, estan ja habilitant altres zones hospitalaires per a dividir els pacients Covid i no Covid, i que encara que han dit que van augmentar en 6.000 places al personal, que creguem que és insuficient i que se replanteixi el model d'atenció sanitària de la Comunitat Valenciana i que per favor tinguin en compte els infermers i que vegin la nostra situació, que augmenti els recursos sanitaris. Gràcies, Laura. Bon dia. Vale, igualment. Les paraules de Laura Almudéver, presidenta del Col·legi d'Infermers i Infermeres de la Comunitat Valenciana, que demana ajuda, més ajuda a la Conselleria de Sanitat.